No hi havia a València dos amants com nosaltres, feroçment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor, i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de comprimir i teles. Es desperta, de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat, i en marxa el tocadiscos, negilment besant-te, ara un muscle i després el peso d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs.